Així han quedat els cotxes que s'han cremat aquesta matinada al barri d'Esviver i Eivissa, totalment calcinats. Les flames han anat passant d'un vehicle a un altre. La Policia Nacional investiga com s'ha iniciat el foc a l'espera de les denúncies dels propietaris dels vehicles. Des de les 6:30 d'avui de matí, els bombers han rebut l'avís d'un incendi que s'havia declarat a l'aparcament del carrer d'Esclava Maria Flores. Passada hora i mitja, han pogut apagar les flames, però 6 cotxes, com veus, han quedat inservibles. Jo estava treballant i se m'ho apareix, sentit l'explosió, es veu una de les rodes i ha baixat i justament teníem l'altre cotxe aparcat en el costat. Y se ha cremado una miqueta, pero vengo muy rápido. Sucede más de lo que debería de suceder, lo de gamberradas y coches quemados y cosas rotas, sí. No es que sea muy habitual, pero pasa. Això que senten no és un bosc ple de cigales, és el paradís del tatuatge i les seves màquines treballant a ple rendiment. Me he quedado un poco asombrado en el sentido de las piezas que estoy viendo que están tatuando. Muy bueno, de lo mejor que hay aquí en España. El Hard Rock Hotel d'Eivissa acull aquest cap de setmana la primera edició de l'Eivissa Tattoo Convention, una cita necessària per a eminències del tatuatge com Mao, pioner a Espanya d'aquest art, o com Permanent Mark, el californià que ha tingut com a clients alguns membres de la banda californiana Red Hot Chili Peppers. It's a really good start. All the quality is very good here. The business has changed a lot. Hi ha molta qualitat aquí. El negoci ha canviat molt. Jo vaig créixer a Venice, Califòrnia, amb els membres de Red Hot Chili Peppers i Jane's Addiction. Fa 30 anys que tatuo. I got to tattoo them a long time ago, because I've been tattooing about 30 years. Eivissa era un sitio donde ya se ha hablado hace unos años, pero yo ya se necesitaba un poquitín, traer un poquitín la cultura del tatuaje, sobre todo que hay muchos tatuadores en la isla. La convención divina, muy prolija, todos los chicos muy atentos a todos. L'Eivissa Tattoo Convention no és només una reunió de tatuadors, sinó que qualsevol persona pot aprofitar i fer-se un tatuatge amb algun dels millors especialistes. Quan tenen molt de nivell, els tatuadors cobren per hores, i aquí el que fan és fer un preu per la feina que te faran. O sigui, surt a compte perquè també és una mica... Ells sempre baixen i s'ajusten quan hi ha una convenció. Si venen de fora, és més difícil encontrar-ho, doncs val la pena pagar una mica més i tenir un bon tatuatge d'un internacional. Fins a 51 estants es poden visitar a la convenció i es pot assistir, a més, a un espectacle diari de body painting. Cada dia s'entregaran premis a les diferents disciplines de tatuatge.